L'estudi COPAF, recentment publicat a la revista The Lancet, és un estudi en el qual l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau ha pogut participar. És un estudi en el qual el que volem buscar és reduir les complicacions cardiovasculars després de la cirurgia toràcica major. Són cirurgies que generen molta inflamació a dintre de la cavitat toràcica i aquesta inflamació assumim que pot ser el causant de desencadenar diverses complicacions cardiovasculars. Entre elles poden ser o les arrítmies o inclús els petits infarts que passen completament desapercebuts. El que hem intentat és comprovar si un canvi de fàrmac, introduir la colchicina. La colchicina és un fàrmac antiinflamatori, el qual ja s'utilitza a Espanya des de fa molts anys, per exemple, per tractar altres malalties com la gota, si poden tenir un benefici implementant-ho o tractant els pacients de forma postoperatòria amb aquest fàrmac. Doncs bé, el que hem vist amb aquest fàrmac és que es pot reduir la combinació entre l'aparició d'arrítmies i l'aparició de petits infarts. Això és un avenç, és un canvi important i que ara hem de veure si inclús reduint més les indicacions inclús podem trobar més benefici. Realment és una participació espanyola en la qual Sant Pau ha sigut un dels hospitals que més pacients ha inclòs en la base de dades global, però que altres hospitals de l'estat espanyol també han participat.